Tot i que ja s'està acabant la temporada de les carxofes i dels espàrrecs de marge, avui farem una recepta que es diu saltat d'espàrrecs de marge i carxofes amb foie. Un plat primaveral, molt sa, amb la mica de transgressió que li dona el foie. Per preparar aquest plat per a dues persones, utilitzarem un manat d'espàrrecs de marge, 4 carxofes, una ceba tendra que no sigui gaire gran, més o menys mig pebrot vermell, jo només en tenia de congelat, això és més o menys mig, un parell d'escalopes de foie congelat, sal i pebre, i oli d'oliva verge. Comencem a fer el sofregit. He tallat la ceba fineta i el pebrot, jo ja el tenia tallat a daus. Si el teniu fresc, el podeu tallar així a dauets o també el podeu tallar a tires, com la ceba. I ara deixarem que es vagi sofregint. He escapçat els espàrrecs, he tret la part més dura i he deixat només les puntes. I ara els poso a escaldar entre 3-4 minuts amb aigua bullint i amb sal. Els he tingut 4 minuts bullint perquè n'hi havia alguns que eren força gruixudets i ara els trec i ja els poso en el sofregit. Si aneu i els trobeu vosaltres al marge i són d'aquells finets, no caldria ni escaldar-los perquè ja són molt tendres. Però és que quan hi anem nosaltres no n'hi ha d'espàrrecs de marge, no sé per què. I ara, en aquesta mateixa aigua, hi poso a bullir les carxofes. Les he netejat a quarts i les tindré uns 8 minutets bullint. Les carxofes ja han bullit 8 minuts, ja penso que ja estan bastant bé. Les poso també en la mateixa cassola que hi tinc el sofregit i els espàrrecs. I ara ho deixaré uns 10 minuts i afegiré un gotet de vi blanc, que no ho he dit al començament, me l'he deixat, però així també s'acabaran d'impregnar tots els sabors. Tiro el vinet i això ara ho deixo uns 10 minuts. En una paella hi he posat sal gruixuda, de fet podria ser més gruixuda, però aquesta és la que tinc. I l'he deixat escalfar ben bé i ara hi poso les dues peces del foie. Les faré per cada banda, foc fort, i després les deixaré una mica a foc més suau perquè s'acabin d'escalfar per dintre també. I mentre el foie s'acaba de fer, emplatem ja la verdura. Això té molt bona pinta i fa molt bon olor. I ara hi afegim el foie, que ja el tenim dauradet. Tenim el plat ja a punt de menjar. Molt bon profit!